esperant molt inquiets i impacients des del volcà Montsacopa aquest canvi de temps que va de venir per l'oest, per la serra transversal i per l'àrea del Ripollès, la comarca d'Osona, que se'ns tirarà sobre aquesta pròxima matinada. Molt bon dimarts, hem volgut començar amb aquesta metàfora en forma de fotografia, que en realitat era quan estaven esperant els focs artificials que clausuraven les festes d'altura, però que volem extrapolar per aquesta pluja, per aquest canvi de temps important, significatiu, que se'ns tira a sobre de cara a les pròximes hores. Insistim, aquesta nit, matinada i demà dimecres serà una jornada inestable. Hores de pluja, hores de precipitacions, de llamps i trons i sobretot d'un descens de les temperatures. És un front fred, moderadament actiu, que xocarà amb tota la calor, la forta calor que hem tingut i molta humitat aquí a l'àrea del Mediterrani i es reactivarà. Per tant, així doncs, situació complicada, alertes del Servei Meteorològic de Catalunya per temps sever, advers, de cara a les pròximes hores. No començarà a ploure fins ben entrada la nit, més enllà del vespre, 11, 12, 1 de la nit, pluja que començarà per la Vall de Bianya, per Riu d'Aura, per la Vall d'en Bas, Serra Transversal, ràpidament s'anirà estenent. Poden ser pluges fortes, torrencials, en forma de patacs d'aigua, que deixin molta pluja en poca estona, que vinguin acompanyades de pedra, de calamarsa i de fortes ratxes de vent, fins i tot d'algun fenomen de temps sever com algun esclapit, esclafit, aquests descensos de la massa d'aire bruscos, com si fossin petits tornados, que no ho arriben a ser perquè no tenen rotació, no tenen el gir ciclònic, però són això, fortes ventades associades a aquesta inestabilitat convectiva. Durant tota la matinada plourà. Atenció als rius, a les rieres, a les lleres, van brutes i poden sortir de mare. No deixin els cotxes aparcats vora els cursos fluvials susceptibles a que puguin desbordar-se. Veiem dimecres, una jornada inestable, insegura, de temperatures més baixes i borrascosa. Cel entre variable i molt tapat durant tot el dia. A primeres hores, fins a les 9-10 del matí, encara pot ploure de manera extensa i general. A tot arreu, precipitacions en forma de tempesta, encara amb fenòmens tempestuosos. I a partir de les 11-12, la pluja s'anirà restringint cap a la Baixa Garrotxa i cap al nord-est. Mare de Déu del Món, els municipis que banyen el riu Fluvià, la Vall de Mieres quedarà restringida cap a Besalú, Beuda, Maià de Montcal i fins i tot creiem que pot deixar de ploure transitòriament cap a Olot, cap a Bianya, cap a la Vall d'en Bas, cap a la Serra Transversal, cap a Finestres, també cap a la zona del Far, la Salut, Sant Feliu de Pallerols, pot deixar de ploure migdia, però una treva, podríem dir traïdora, transitòria, perquè a la tarda s'inflaran novament nuvolades i descarregaran un altre cop tempesta, ruixats, més pluja. Per tant, hi haurà hores de treva, especialment hores centrals de la jornada, però a la tarda tornarà a ploure i ho pot tornar a fer de manera forta, de manera contundent i en molts municipis a pràcticament tot arreu. Per tant, com veuen, jornada de paraigua i de temperatures més baixes. Agafin una rebaqueta, una jaqueta, perquè baixen les temperatures, valors que no passaran dels 25 graus. No farà fred, no són temperatures fredes, però sí és un ambient sensiblement més fresc, més suau, que no passa la calor forta dels últims dies. Baixen fins a 8 graus els termòmetres, entre 6 i 8 graus a tot arreu, més es notarà aquest descens en zones de muntanya com la Serra Transversal, l'Alta Garrotxa, òbviament, zones més elevades. Temperatures mínimes que de moment no baixen. Baixaran la nit de dimecres a dijous, una baixada brusca en els termòmetres. La resta de comarques de Girona, aquesta nit matinada, pluges, tempestes i patacs d'aigua generalitzats de 40 a 60 litres per metre quadrat es podran acumular en alguns punts. La pluja al matí quedarà restringida a la costa del prelitoral, especialment comarques empordaneses fins al riu Fluvià. Després, a mig matí, migdia, s'anirà restringint cap al nord-est de la demarcació, pausa a l'interior per tornar a carregar-se i a tronar i a llampegar i després a descarregar pluja durant la tarda a molts altres punts de l'interior. Tornarà a ploure amb tempesta al Ripollès, a Osona, a la Cerdanya, també a l'interior de la selva. Es poden reactivar una mica més la nit de dimecres a dijous, amb una petita pausa a les hores centrals de la jornada. Temperatures mínimes sense canvis, les màximes amb brusc descens. Podrà nevar al Pirineu per sobre dels 2.200 metres, la primera enfarinada segurament d'aquesta temporada. Abans del pronòstic, l'atmosfera queda tocada i les temperatures també ho quedaran de cara als pròxims dies. En principi, a partir de dijous no hauria de ploure.
o si ho fa seria de manera aïllada i de manera poc important, però tampoc sortirà el sol de manera contundent. Dijous serà una jornada mig-mig de cel tapat a estones, amb variabilitat, amb estones de nuvolades, amb estones de clarianes. Divendres és un mapa de tarda, matí amb clarianes, tarda amb cel més tapat, i dissabte el mateix, clarianes al matí i tarda amb cel més carregat, més tapat, sense possibilitat de precipitacions. Dijous cauen més les temperatures, sobretot les mínimes, però les màximes també baixaran, valors per sota dels 25 graus. Divendres i dissabte volen fer l'intent de pujar. Intent perquè no ho aconseguirem del tot. Òbviament ens quedarem amb valors molt més baixos que aquests darrers dies, però sí que es recuperarà lleugerament el termòmetre. Veiem aquests núvols, alts núvols mitjans, i aquesta nuvolada que creixia com un bolet al Vallespí, al Conflent, així es veia des de la capital de la Garrotxa, imatge que ens capta el nostre company en Xavi Bravo. Núvols alts, núvols mitjans, acolorits a la posta de sol, cel rogent, pluja, neu o vent, pluja i ventades durant les pròximes hores, pluges i tempestes acompanyades de fortes ratxes de vent, imatge que ens capta amb el Xavi Bravo des de l'Alta Garrotxa. Ens acomiadem amb dues postes de sol, la primera des del Santuari de Bellmunt, que ens capta en Josep Maria Costa, i l'última des de les zones altes de la Serra Transversal mirant cap a la Vall d'en Bas, que ens capten en Josep Soldevila i la Rita Martínez. Aquests núvols alts i mitjans segurament ja són el presagi del canvi de temps d'aquest front moderadament actiu que se'ns tira a sobre de cara a les pròximes hores. De la pròxima matinada, desfet, a la pròxima sortida de sol, no la veurem. El sol estarà amagat per la pluja. Nosaltres ens acomiadem aquí. Atenció a les tempestes, la pluja, que pot ser contundent, forta i molt intensa de cara a aquestes pròximes hores, nit, matinada i sobretot també demà dimecres al matí. Que vagi molt bé, ho anem seguint des d'aquí, des d'Olot Televisió i a les nostres xarxes socials. Adéu-siau.